Dissabte, a la sala polivalent de les Masies de Roda es va inaugurar l'associació K. Es tracta d'un espai per lluitar contra l'abús sexual. Les osonenques Anna Quero, mare i filla que porten el mateix nom, han sigut dos de les cinc impulsores. Després de la seva experiència es van trobar perdudes i desemparades. És per això que a través d'aquest nou espai volen acompanyar i ajudar en tots els sentits a persones que hagin patit un abús sexual perquè no tinguin el mateix sentiment de soledat que van sentir elles. No hi ha pràcticament res. Tu et trobes en una situació així i no hi ha cap lloc on tu puguis acudir, on tu puguis anar a demanar ajuda o simplement a sentir-te resguardada o resguardat. I de fet vam pensar que era com bona idea tenir aquesta iniciativa, ja que personalment nosaltres, en la meva història, en el meu cas, ens vàrem trobar completament soles i completament desemparades en tots els àmbits. Quan es planteja una situació així a casa, clar, no tens experiència en cap d'aquests temes ni en cap d'aquests àmbits. Llavors ajudarem a les persones a prendre les decisions correctes amb els professionals correctes, tant en l'àmbit jurídic com en l'àmbit sanitari, com, no ho sé, en qualsevol àmbit que es pugui presentar, per tal de que no vagin tan perdudes com hem anat nosaltres. A més, estan segures que, lamentablement, l'associació creixerà. Ens agradaria que no hagués de créixer, perquè ens agradaria que l'abús sexual infantil o no infantil no existís, però malauradament no és així i creiem que creixerà, i molt. L'acte va tenir molt bona rebuda i va acollir a un centenar d'assistents. Gràcies al ressò que van tenir, asseguren que algunes persones ja s'han posat en contacte amb elles. Per altra banda, cada divendres les membres de l'associació es trobaran a la sala de plens de les Masies de Roda per poder assessorar i escoltar les persones que busquen ajuda, tant psicològica com jurídica.